El 17 de març de 1938, les tropes feixistes i nazis d'Itàlia i Alemanya van començar un bombardeig massiu de la població civil de Barcelona. L'estratègia havia començat l'any abans a Guernica. Els franquistes i els seus aliats havien decidit començar a atacar de forma indiscriminada amb l'únic objectiu d'atemorir la població i minar la moral. El so d'aquell dia a Barcelona era aquest. Atenció, catalans, hi ha perill de bombardeig. Aneu als vostres refugis amb calma i serenitat. La Generalitat vetlla per vosaltres. Ara els bombardejos de Barcelona durant la Guerra Civil han arribat al teatre amb una obra que dirigeix en Pere Riera i que protagonitza Míriam Iscla. Pere i Míriam, bona tarda, benvinguts a la tribu. Bona tarda, bona tarda. Què tal? Com esteu? Estupendes. L'últim cop que vau venir junts parlàvem de patates i era tot un altre to. Ara hem començat amb aquesta solemnitat que jo això no sé si ho aixecarem d'alguna manera. Però és que estem a les dures i a les madures. A les dures i a les madures, sí, patates, exacte. Bombes, toquem tot el gènere. Tot el que sigui hi ha rodó. patates bomba, no? També. Hi ha patates bomba. Exacte. I nosaltres estem una mica per lo que seria. A veure, de seguida parlarem amb vosaltres, però abans el Xavi ens explica com és aquesta Barcelona que podem veure al Teatre Nacional de Catalunya. La Núria i l'Helena, els personatges que interpreten la Míriam Iscla i l'Emma Vilarassau, han viscut els últims anys separades per la guerra i també per la mort d'un home. Ara l'Helena torna de París, on ha passat 4 anys treballant d'actriu, i es troba la Núria amb els seus fills, el Tinet, interpretat pel Carlos Cuevas, i la Victòria, qui dona vida l'Anna Moliner. El retrobament l'interpretaven fa uns dies tots els actors en un programa especial que va fer des del Teatre Nacional de Catalunya al matí de Catalunya Ràdio. Què passa, que estàveu en junta? Et demanaria que no féssiu gaire escàndol, si pot ser. Estan esbarats, Nuri, deixa'ls que juguin. Feia anys que no els veia tan alegres. La Victòria està preciosa. Sembla que no pugui ser que s'hagin fet tan grans. I el bailet no ho hauria dit mai. El què, que creixerien? Que les hauria de passar més magres del que les vaig passar jo. I tu què? Què li regalaràs? Completen l'elenc i els hem sentit en part el Jordi Benacolotxa, el Pep Plana i el Joan Carreras. Un repartiment de luxe i un text intens i històric per l'estrena del Pere Riera a la sala gran del TNC. Abans de la primera funció, el Pere deia que tenia una mica de por. Fa molta por, faig cara de por, em sembla, Fa uns quants dies que faig cara de por. Sí, home, és un privilegi, és una responsabilitat molt gran i fa moltíssima il·lusió, però alhora també és un repte molt important i jo estic una mica preocupat. Ara ja no, no? Ara sóc l'home més feliç de Catalunya. Ah, mira que me n'alegro. L'hem trobat, era ell. Era jo. Estàs content, no? Molt. Sí, perquè és veritat el que deia. O sigui, jo aquella setmana me n'hagués volgut anar a Tombuctú, desaparèixer del mapa. Però per què? Si teníeu el text, tenies els actors, ho teníeu tot. No teníem el públic encara i no sabies què sortiria, si seria nen o nena o si el voldrien o no. I jo estava molt espantat perquè a més en aquell moment només veies els problemes, pensaves, mare de Déu, això no s'entendrà, això no estarà bé i bueno, la Míriam ho sap que la pobra va haver de patir el momentazo desahogue del director. Va haver-hi llàgrimes, Míriam? No. No poques. Se'n podria fer una obra de teatre. Molts hi havia. Home, realment, anar a la gran del Nacional, anar amb una obra així, en un moment com aquest, vull dir, poca broma, no? L'expectativa, com a mínim, és alta. Sí, jo tenia molta pressió i a part també perquè el procés va ser molt xulo, tot el procés d'assajos va ser preciós, vam treballar molt bé i va ser entrant allà a la sala, posar-ho en aquell escenari, veure aquella platea buida i pensar que hi havia d'haver-hi gent i llavors, hòstia, jo tenia la sensació que seria que no. Doncs jo vaig anar-hi dissabte i estava pràcticament ple, tu, Xavi? Ahir estava, jo diria, ple. Sí, crec que faltaven com res... Una fila i mitja o dos. Sí. Tal i com estan les coses avui dia, nois? No, és una passada. És una passada. Sí, Li agrada, la gent li agrada això. Home, jo no sé, dissabte tothom va acabar dret aplaudint. Diumenge? I ahir també, i el segon, o sigui, comencem a aplaudir i ja ens posem drets, tots. Hi ha un moment molt bonic al tothom. final, que jo crec que és el moment definitiu on es veu que aquella obra hi ha masses frases que es podrien dir avui dia. No? O sigui, hi ha un punt de record, hi ha un punt de nostàlgia, hi ha un punt de ràbia, hi ha un punt d'actualitat que queda molt evident quan s'abaixa el taló final, no? I aquí és quan jo crec que el públic reacciona i diu
ostres, ja hi tornem, no? Sí, l'impuls per escriure l'obra va ser aquest, va ser que a partir de la situació en què ens trobem jo vaig pensar, ostres, per favor, que això no acabi com han acabat altres crisis tan descomunals com aquestes al llarg de la nostra història més recent, no? I el més fort del cas és que quan em començo a documentar sobre el període de la preguerra civil me n'adono que com més documento, més paral·lelismes trobo entre l'aleshores i l'ara. I llavors això vulguis que no ha acabat suporant en l'escriptura del text i en la posada en escena, no? I jo penso que l'espectador sol fer aquest mateix viatge, no? Aquesta analogia entre el que està passant ara i el que va passar aleshores, i el que diuen molts, no? Que hi ha moltes maneres de bombardejar, desgraciadament. No? I de minar les morals dels ciutadans. De fet, hi ha una cosa que és molt bonica, que segurament no se n'ha parlat tant com s'hauria d'haver parlat, que és aquesta gent que no estava ni en un bàndol ni en l'altre, no? Que no era ni feixista ni era anarquista, que simplement doncs, vivia la seva vida, tenia la seva fàbrica, la seva família i volia tirar endavant, i que de sobte semblava que s'havien de posicionar, i que de sobte per tothom eren els dolents i no eren de ningú. I jo crec que aquest retrat, que quan s'ha explicat la història ha quedat en tercer i en quart pla, ara de sobte amb aquesta obra en Barcelona agafa una rellevància, i això fa que molta gent també s'identifiqui, no? A dir, realment jo no formo part de ningú, jo formo part de la meva família. Exacte, i sobretot jo vaig intentar això, sobretot, que fos aquesta posició molt poc polaritzada d'aquests personatges, no? I sempre ho dèiem, no? Sou un grup de bona gent a qui els passa una guerra per damunt sense tenir-ne cap culpa, i especialment els dos joves, que són amb els que jo sempre m'identifico pel que fa a la nostra situació, a la nostra generació contemporània, no? Que és el que diu el personatge Alana en un moment de l'obra, diu, i nosaltres què? Què passarà amb nosaltres que no tenim la culpa de res, no? O sigui, aquesta gent que eren la gent de la Barcelona dels anys 30, la gent jove que vivien en una ciutat que podia donar la mà i parlar de tu a tu amb les grans ciutats europees de l'època, i aquí se'ls va escapçar absolutament tot com se'ns va escapçar el país. Llavors, això és el que intentem explicar, això, bàsicament. I quan fas això, hi ha el risc de caure en l'altre extrem, que és el de la equidistància, de posar-te al mig, de dir, aquí no hi ha ni uns bons i uns dolents, i aquí em sembla que sí que hi ha uns bons i hi ha uns dolents, no? Amb tots els seus matisos, evidentment, que vosaltres reflectiu molt bé, però hi ha uns atacants i hi ha unes víctimes, no? Això crec que també ho heu aconseguit bé i no és fàcil. Sí, suposo que sí, no ho sé, jo vaig intentar-ho, vaig intentar, perquè en el fons és que la veritat les persones, cadascú té les seves raons per defensar el que defensa, i en el fons fins i tot els que menys vents cauen, ells creuen que el que defensen ho fan a fi de bé, no? I evidentment jo tendeixo més cap a les coses escarranoses que cap a les dretanes, però en realitat és això, i una mica el que deia la Tatiana, quan va esclatar, fossis on fossis, t'havies de posicionar en un pol o en l'altre, no hi havia mitges tintes, i això és molt dramàtic, perquè a vegades t'havies d'acabar combregant amb rodes de molí amb els que tu no havies combregat mai. Penso que és molt injust, i en situacions de guerra tan extremes en què surt el millor i el pitjor de les persones, lamentablement a vegades surt el pitjor i el més vil. I jo una mica el que volia retratar era la posició d'aquells innocents que intenten mantenir una esperança i una pulsió de vida sense fer mal a ningú, i en canvi la vilesa dels altres els acaba passant per damunt. Hi ha una altra frase a l'obra, n'hi ha un parell o tres que són per fer-se samarretes, també t'ho diré, Vinga, va. Això està molt bona idea. Aquesta que diré ara no, però n'hi ha una altra que ens ha agradat molt. I és que la de l'avi Vila, quan diu no m'havia imaginat mai que tu i la teva generació hauríeu de passar pitjor que jo, que és una cosa que ens creiem que ho estàvem dient nosaltres per primera vegada, no? Que els nostres pares ens deien, per primera vegada a la història els nostres fills ho passaran pitjor que nosaltres, i en canvi amb aquest personatge descobrim que això no és veritat, que durant la guerra els fills ho van acabar passant pitjor que els seus pares. Clar, els de la generació del senyor Vila de l'obra són els que van aixecar una mica el país, no? Els que se les van trobar molt magres i van aixecar-lo, ell i els seus pares. I el que deurien imaginar és que estaven deixant a les generacions futures un camp molt més llaurat i més fèrtil, i en canvi van passar aquells senyors i s'ho van carregar tot. Per tant, van ser llavors els nostres avis, no els nostres besavis, els nostres avis i els nostres pares els que han hagut de tornar-ho a aixecar. I un cop ho han aixecat, ara venim nosaltres, que ja estem més que jóvenes absolutamente, sobradamente preparados, no? Ja ho fes el farcell i vés-te'n al Canadà a buscar-te la vida, perquè aquí aquest país torna a ser un camp verd, no? El que no sabia aquella guerra és que es trobarien la Núria, que és el personatge de la Míriam Iscla, que clar, aquí això sí que no s'ho esperaven. El teu personatge diria que fa una mica de tot, o sigui, fa una mica de ràbia, fa una mica d'enveja, fa una mica de por, fa una mica de pena, fa una mica de riure, fins i tot, saps? O sigui, ho hem fet tot, Pere? No, de veritat, és que trobo que és un personatge superrodó en aquest sentit, de dir, ostres, no sé si voldria ser ella o voldria ser tot el contrari del que és ella. És que li passa això, que en el fons ella es va quedar i creu amb el que... Jo hi ha vegades que
perdoneu, quan estic escoltant a l'Helena, que m'està dient lo meravellosa que és la vida a França, i que aquí tots som caníbals i ho estem destrossant tot, i que me'n vagi amb ella, o sigui, sempre a la Núria hi ha un moment que dubta realment i pensa, si jo hagués pogut marxar malgrat jo, tant de bo ho hagués pogut fer, però malgrat ella, saps? O sigui, jo penso que té aquesta mena de ventall de sensacions que per creences es queda, no? I perquè creu que no la poden fer fora i que ella s'ha de mantenir i això enganxada als ideals, i això és casa meva i els meus fills, i cada vegada lluita per una cosa més petita, però més aferrada, i alhora jo penso que la Núria vol viure també, no? El que passa que al final ja ha pres unes decisions que li han passat masses coses per sobre com per decidir. De fet, és molt bonic el que et passa amb el teu fill, i és que l'última cosa que vols és que s'allisti a la guerra, que se'n vagi a la guerra, però en canvi tu ets el soldat més valent. O sigui, de tota la casa, ella és el soldat més valent. És la que resisteix, és la que planta cara, és la que aguanta, és la que no s'amaga, saps? No, està allà com un pal de paller, que dèiem, no? Ella fa la seva guerra, no? Sí, ella decideix una manera de fer-la i la porta fins al final. I malgrat això li generi petites guerres dintre a casa, no? De fet, aquests és d'aquells personatges que quan t'arriben, no, dius, ostres, em sembla que aquest... Quan t'arriben li beses els peus, les mans, el cul, el que vulguis, el que l'ha escrita. És un regal del Pere, que és un regal de la meva vida, el Pere, haver-me trobat amb aquest home, no? No, però és veritat, no és d'aquells personatges que d'entrada són molt agraïts de fer, després cadascú... No, i l'hem patit, l'hem patit perquè és això, té tants colors i tantes coses a dintre que ha de tapar, però hi són, i a vegades se li destapa la olla, no? I li salta la tapa i veus tot el que hi ha dintre, però són tantes capes i tantes... No és tan ceba, la Núria és tan ceba, té tantes pells. La Núria només es pot entendre quan apareix el personatge de l'Emma Vilarassau, del tot. O sigui, del tot només l'entens quan apareix la contraposició, que és la seva amiga, que ha decidit viure una vida radicalment diferent a la teva. Que, a més, amb una interpretació, lògicament, com ja ens té acostumats l'Emma Vilarassau, també fantàstica. Jo diria que fins i tot, físicament, els papers estan perfectament repartits, saps? Perquè ella arriba amb el seu glamour, la seva energia, la seva desenvoltura, i tu amb aquell punt cap endins. Aquella cosa ressecada, Però jo tinc molt glamour, el que passa que el tinc a casa. Però el tercer acte el despleguen totes dues. El tercer acte. Allà et surt la mar de mona, què va dir aquella dona ahir? Oi, no sembla ella. Exacte. Des de la platea, això? Van sentir des de l'escenari una dona que deia, no sembla ella. No és la mateixa, no sembla la mateixa. Això últimament, qui ens ho va explicar, això? La Sílvia Munt, la setmana passada, que ara ja se senten els comentaris de platea que la gent no es talla un pèl, I que mira-la, aquesta surt a la riera, oi, que diferent està aquesta, s'ha engreixat aquesta. No? Que es van comentant. Sí, està molt bé, perquè els que són de poble, el teatre de poble ha passat tota la vida i encara passa això. Vull dir, mira, surt la filla del carnisser, mira la que gran s'ha fet. Vull dir que això està bé, això és molt nostrat. Que diu que ara està liada i us calli, senyora, no sé. Exacte. Passa una altra cosa amb la Míriam Iscla, i és que a partir d'ara t'haurem de dir l'Iscla. O sigui, ja vas amb el cognom com les grans dames del teatre. Això on ho hem llegit, Xavi? Això, a la crítica que publicava el divendres la revista Time Out, diu que Barcelona és des de ja un dels textos ineludibles per establir el cànon de la dramatúrgia contemporània catalana. Que crec que Pere és una de les coses més boniques que... Ara m'hauríeu de parlar de vostè. Jo crec que m'hauríeu de parlar de vostè. A partir d'allà, De vos. Exacte. I de la Míriam diu això, que la Míriam Iscla està destinada a ser aviat respectada com la Iscla. Doncs respecteu-me, per l'amor de Déu, respecteu-me, Heu rebut moltíssimes bones crítiques, com aquestes que ara ens llegia. Important això per fer anar la gent al teatre en temps com els que corren avui dia, que és car, al teatre. Vull dir, no dic que sigui car pel teatre, però és car pel ciutadà. S'hauria de trobar alguna manera que la gent no acabés pagant l'entrada sencera, que també hi ha moltes maneres perquè la gent no acabi de pagar l'entrada sencera, però important també que ens trobem una dramatúrgia i unes interpretacions i unes direccions com les que hi ha al de l'escenari a la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya, amb aquest Barcelona. Una de les frases amb les que ens farem samarreta, espera, és riure és una manera d'ensenyar les dents. És una altra manera d'ensenyar les dents. He de dir que no és meva, aquesta frase, Aquesta frase és de... Ja ho havíeu descobert.
No, jo sóc sincer, clar, vaig fer documentació i aquesta frase la vaig trobar, no sé si recordes, la vaig trobar amb un... Tu tens? No, és que no, he estat jo que li he preguntat al Xavi, però aquesta frase és el Pere. No sé si era d'un article o d'una caricatura de l'Esquella de la Torratxa de l'època, pot ser que fos d'una caricatura de l'època, vull dir que no és meva, no tinc el royalty de la frase, però trobo que és molt... És absolutament fantàstica. És el lema, sobretot el personatge de l'Helena. De l'Emma Vilarassau, exacte. Això és una cosa que també ens plantegem molt ara, també és una cosa bastant actual, no? I nosaltres aquí a vegades fent el programa ens passa això, allò, amb la que està caient, que és una frase que també hem sentit moltes vegades, no? Podem permetre'ns el luxe de riure, però ho hem de fer segurament perquè és terapèutic, però a vegades ens costa. Ens costa perquè penses, amb tanta gent que ho està passant malament allà fora, és una mica difícil trobar aquest espai per riure. No? De fet, el personatge de l'Emma Vilarassau és un punt ofensiu d'entrada, de dir, tia, tu no t'has enterat de res, no, del que està passant aquí? Mireu, durant tota la guerra, i especialment aquells 3 dies de març del 38, l'activitat cultural de la ciutat no es va aturar en cap moment. Els teatres, els cinemes, els cabarets, els cafès estaven actius completament. Nosaltres hem parlat amb supervivents i va haver-hi un supervivent que ens va dir el dia dels bombardejos, mentre estàvem bombardejant la ciutat, jo estava en un quadre de teatre amateur assajant i no vam parar d'assajar mentre bombardejaven, perquè assajàvem l'obra, perquè quan la representàvem, els diners que recollíem podíem enviar queviures als companys que estaven al front. O sigui, la resistència de Barcelona, la resistència de Catalunya durant la Guerra Civil va ser realment numentina i exemplar. No dic que fos l'única a la història, no és que siguem més heroics que els altres, però penso que realment és un exemple molt bèstia, i sobretot pel que fa a aquesta capacitat de mantenir el sentit de l'humor. I acabo. Als anys 30, Catalunya era, per entendre'ns, el país d'Europa o del món amb el nombre de publicacions més alt per càpita. Diaris, fanzines, revistes, i molts d'ells eren satírics i humorístics. I no van parar mai i estaven bombardejant avui, i demà, en aquests setmanaris o en aquestes revistes satíriques, sortien caricatures sobre els bombardejos. O sigui, al mateix moment en què estava succeint. Vull dir que, no sé, que deu tenir alguna cosa a dir a favor del nostre tarannà, no? Que fins i tot mentre ens estan fotent les collejas que ens foten som capaços de... No necessitem allò que diu el Woody Allen de que comèdia és tragèdia més tiempo. No, nosaltres som molt ràpids, no necessitem el tiempo. Ens en podem enfotre al mort i la calvella. No ho sé, penso que si és un tret de la nostra idiosincràsia, doncs benvingut sigui, no? No sé si encara el mantenim. Jo crec que sí, no ho sé, és que tampoc jo no sóc aquí ja ho sé, però home, ets un observador de la societat, que per això fas el que fas després. El senyor Riera. Sóc el senyor Riera, home, com a senyor Riera tu ho hauries. No, però és veritat que hi ha gent que té aquesta capacitat, el personatge que fa l'Emma Vilarassau, l'Helena el té, i hi ha gent que no té aquesta capacitat, com és el personatge que interpreta la Míriam Iscla. No té la capacitat i no vol fins i tot que la seva família rigui, que la seva família s'ho passi bé. Jo penso que sí, que la tenia aquesta capacitat, però quan t'ha passat una guerra i això per sobre, doncs te l'ha anat minvant. El que passa que també, tan punt entra l'Helena, a la Núria se li encén un misto, també comença a jugar molt més la ironia que no l'havia jugat, comença a tenir... com de cop i volta pot estar corrent per les escales i jugant i rient amb els fills, o sigui, hi ha moments s'escapa, no? Sembla que s'escapa d'ella mateixa, no? El fet d'aquesta amistat que li obre una porta del que era ella en essència, no? Del que realment era la Núria abans de tot això, no? Ara és una dona que sembla que encara que tingués ganes de riure, no vol riure, encara que li faci gràcia, no vol passar-s'ho bé, no? Moltes decisions i porta moltes coses a sobre com per estar, no pot estar, potser no és el seu leitmotiv aquest ara, no? El de riure i el de buscar la manera de riure, no? És la manera de sobreviure d'una altra manera, no tant de passar-ho per sobre i poder-se anar a un cabaret, que és el que ella feia molt abans, no? Sinó que ara el que necessita és que això que té tancat a casa, que són els fills, i això es mantinguin vius, sants i estalvis, o sigui, hi ha unes altres necessitats, unes altres prioritats, no? En ella. Eres la primera vegada que treballaves amb Emma Vilarassau? Sí. Què tal? Molt bé, tot fantàstic. És que és veritat, és veritat. És un acabes que te la critiqui ara no, aquí. Ja ho sé, home, ja ho sé. No, més en parlem. Ens queden moltes, Home, no, la veritat és que és un gustasso, de veritat. És un joc cada dia, ho parlàvem amb el Pere ara abans d'entrar, no? Que ahir vam anar a sopar tota la companyia i estem tots xotxos, o sigui, estem tots feliços perquè ens ve de gust anar treballant, no et fa cap mena de mandra anar a fer una funció d'aquest
d'aquest gruix, saps? Que acabes baldat i que acabes per terra i ja no pots més, i l'endemà dius, ai, quines ganes d'anar a fer funció, no? I de retrobar-te allà amb la gent, i arribes i ens posem al dia, i és una sensació d'estar fent una cosa molt a gust, tant a fora, just abans d'entrar, com quan estem a escena. I cada vegada tenim la sensació que la funció està agafant un gruix que ni nosaltres mateixos podem arribar a controlar, no? De buscar complicitats entre nosaltres, amb mirades, amb coses molt petites que potser no es veuen perquè és sala gran, però sí que a nosaltres ens donen una manera molt diferent de respirar i de trobar coses noves cada dia, no? I coses que s'havien comentat en els assajos i que són aquelles coses que es van parlant als assajos, el Pere va dient, va deixant caure, perquè tu vagis trobant. I a vegades no tens la sensació que estrenes i tot no ho tens, no? I en canvi la sensació que tenim ara és, ostres, allò, mira, ara m'ha sortit, no? O ara sembla que em pugui dedicar a jugar això, a obrir aquest canal que potser no el tenia tan obert. Vull dir que jo penso que és una funció que no s'acaba, realment no s'acaba mai cap, no? Sempre vas trobant, però són 8, i això també són 8 canals oberts, i és tothom jugar a buscar-ho, i tothom juguem des de la veritat, i això passa molt poques vegades. Passa poques vegades, és veritat. Molt poques vegades. Que tothom estiguem jugant la mateixa partida, amb tantes ganes, amb tant de rigor i alhora tan lúdics, per explicar aquesta història, que ens ve molt de gust fer-la, i això es nota. Jo feia molt temps que durant una obra no feia... Què passa? Això. Hi ha un moment que fas això. No es pot dir què passa, no es pot dir, però passa això. I de veritat que jo feia molt, o sigui, molt que no em creia tant el pacte entre espectador i... Ara l'hauré d'anar a veure. Aquesta sí. Correu que volen les perdoneu, entrades. vosaltres el noteu al moment. Sí, i a més és el que dèiem, no? Que és tan estrany que puguem emocionar a la sala gran, que és molt gran. Sí, és veritat. I que això en una sala petita, que et veuen les mirades i si se t'omplen els ulls de llàgrimes o no, i que hi ha una emoció que sort que hi és, perquè el Pere ens va collar molt, i per això ell diu que la passada a la sala gran va ser molt traumàtica, perquè quan estàs en una sala d'assaig i ho veus molt des de la vora, és una cosa molt de veritat. És dur el senyor Pere, ara que dius això? No, és fantàstic, tio. Què té de dir? Jo és que vull seguir treballant amb ell. No, busca la veritat constantment, té un respecte i una adoració pels actors i les actrius que et trobes treballant... S'està posant vermell, Sí, tot el que tinc de pel·lícula ho tinc de poca coseta. És molt fàcil treballar amb ell, molt. Escolta, tu tenies clar el càsting? Sí, de fet, el primer que va haver-hi va ser el càsting d'aquesta obra. Abans que existís l'obra hi havia... Sí. Jo quan en Sergi em va proposar de fer una obra al Nacional... Sergi és en Balbel? El Sergi Balbel, sí. Jo ja feia temps que rotllava pel cap de fer alguna cosa amb l'Emma i la Míriam per treballar junts amb elles. I llavors el Sergi em va dir això i els hi vaig dir, noies, m'han ofert això, què us sembla? I em van dir, va, vinga, doncs sí, a veure què escrius, i ho fem. I llavors també vaig pensar en Jordi Bonacolotxa i en l'Anna Moliner, també, perquè també em feia molta il·lusió tornar-los a recuperar. I llavors em vaig posar a pensar la història a partir de, sobretot d'elles dues, de les dues actrius. Vull dir que està escrita bastant a la carta perquè fossin elles dues. Això és freqüent? Ho dic perquè Déu-n'hi-do, vull dir, és molta confiança mútua, no? De dir, sí, tu escriu que ja ho farem. Però això no tenia cap dubte. Sí, això és un acte de confiança que jo els hi agrairé tota la vida, perquè a més ho he de dir, i ho dic amb orgull. Em van dir, escriguis el que escriguis, ho farem, que hagués pogut sortir un bunyol, i elles van dir, no, nosaltres hi serem, i a més a la sala gran, que jo els vaig dir, no, i a més que en Sergi m'ha dit que a més és a la sala gran, no a la petita. I van dir, no, endavant. I jo suposo que si hagués sortit realment un xurro, d'elles mateixes ja m'haurien dit, Pere, tornem-nos a plantejar. Xurreria. Pere, xurreria. Com va anar el procés d'escriure? Per què aquesta història? Doncs perquè, per això que et deia, per el tema de la... Neix de la idea aquesta de la guerra, de la por que tinc jo ara com a ciutadà, de dir que això, a veure com acabarà, a veure quin pet farà tot plegat, no? I que no ens passi, em faria... Però és una por real? Estàs parlant en sentit figurat? No, jo tinc por. Tens por de la guerra? Bueno, de la guerra, sí, de les conseqüències que pot tenir aquest conflicte. Exacte, o sigui, que aquest bloqueig que tenim ara de la crisi econòmica i del desgovern i de la crisi de valors cap al sistema polític i democràtic, que pot venir en qualsevol moment un senyor amb una recepta màgica que digui tinc la solució, però heu d'acceptar les meves normes.
Però és que la història ens explica que cíclicament ha anat passant això, i és que estem just en la situació. No paren de sortir testimonis de l'època, gent gran que ve a veure l'obra, i que ens diu, és que és igual el que està passant ara. O sigui, el que passava als anys 30 és exactament el mateix, les lluites intestines entre partits polítics de la mateixa tendència. Les crisis socials. La crisi social. Econòmica. El tema de les migracions, l'anada, vinguda, l'expulsió de l'immigrant. És que és molt esgarrifós, i segur que no passarà, perquè espero que no passi, però a mi em fa por. Ara ja m'has fotut nerviós, també t'ho dic. A mi em fa molta por, la veritat, i jo no m'ho pensava, no sé, jo faré 40 anys i a mi m'ho diuen fa 10 anys que les veuria així, i jo no, us juro que no m'ho hagués cregut, perquè... Però justament d'aquella experiència no tenim el virus inoculat, Bueno, espero. No estem previnguts. Espero que sí, però a veure, és que, no ho sé, a l'antiga Iugoslàvia no fa tants anys, i també era un país del primer món d'Europa, i estava aquí al costat, són 1 hora i mitja d'avió, i van acabar garrotades. Vull dir que, i jo, clar, cada vegada, jo ja no miro els diaris, jo porto uns temps, amb tot el carinyo pels que us dediqueu a aquest ofici, però ni diaris ni notícies, perquè em poso molt nerviós, perquè em fa susto, és que em fa susto. Sí, em fa una mica de susto, no em vull posar apocalíptic, perquè penso que per sort tenim un grau de civisme i de cosmopolitisme ideològic i mental tots plegats, que penso que hi haurà maneres de posar dics al mar, no? Però, bueno, al tanto, no? Què hi pot fer el teatre, tot això? No ho sé, jo no m'ho hagués pensat mai que, per exemple, ara amb aquesta obra passaria el que està passant, que hi ha com una mena com de catarsi, no? Que l'espectador quan ve a veure l'obra fa com una mena de catarsi i no para de traçar ponts entre l'ara i aquí i el que està veient en la representació. I aquesta funció jo penso que et resitua molt bé, no? Jo penso que aquesta realment... Potser és per això que volen acabar amb la cultura, no? Perquè de cop i volta, quan vas a veure aquesta obra, penso que et resitues molt bé i jo penso que no surts igual que com entres, no? O si més no has fet una cosa de reflexió que penso que et pot agradar més o menys l'obra, però sí que hi ha un ventall de personatges, de situacions, que penso que la gent s'identifica ràpidament i és humanament que s'identifiquen, no només ideològicament, saps? I penso que hi ha aquests... I el teatre en origen és una festa cívica, és trobada, és comunió, és religió. El teatre neix amb la religió, és una manera de relligar el col·lectiu i de trobar uns relats comuns amb els quals l'espectador s'identifiqui i pugui reconèixer els signes de la seva identitat. I està passant una mica això. Per nosaltres és molt especial veure aquella sala gran del Nacional, que és com un teatre grec, que és on van néixer el teatre, no? I veure que aquella gent té aquella reacció col·lectiva, que han hagut de venir de casa i que s'han de gastar uns quants euros, perquè ara per anar al teatre, a més, hi ha uns senyors que prenen unes decisions que ens diuen que ojalà la gent no hi vagi més al teatre, per això posem per aquests preus prohibitius. Doncs no, aquesta gent s'està gastant els diners per venir allà a participar d'un acte que té més de comunió que no pas només de recepció d'un espectacle o d'exposició. Jo crec que a mi la lliçó penso que ens l'està donant cadascuna de les persones que ens venen a veure, no només a nosaltres, cadascuna de les persones que per militància i per voluntat va cada dia al teatre, i en el nostre cas és molt especial. Hi ha una cosa que no hem parlat, i ara que esmentaves el càsting i posaves el nom de l'Anna Moliner, que és la presència molt important de la música en l'espectacle. Hi ha moments musicals com aquest. Vora el pou del jardí hi ha un vell tresor. No t'enfiles al teu arbre, ja no crides, perquè venen els pirates i a ponent els canons dels teus soldats ja no vigilen, i si ens venen a fer veure que somiem... Jo aquí vaig treure el primer Kleenex. Lletra de Pere Riera. Ah, sí, també? Per favor, és que esclar, m'enteneu o no? Ostres, m'enteneu o no? És una de les preguntes que em vaig fer. És molt gros, aquest home. També tu, Pere. És gros i ample. És alt, gros, ample, tot, ho té tot. Home, aquest és un dels moments on comences a veure que els personatges s'emocionen i a més la platea s'hi suma, i allò és un moment de dir, ostres, ara m'ha tocat això. Sí, és que era això, però és que a més la història, jo estic content que estigui passant, que s'estigui produint aquesta connexió amb el públic, perquè si t'ho pares a pensar no és una gran història en el sentit d'una gran peripècia, una gran aventura. No és un thriller, no. No és un thriller, és senzillament... El que hem volgut és que l'espectador acompanyi i empatitzi amb una família que és un grup de gent maja, que jo sempre els deia, sou un grup de gent maja, que no teniu culpa de res. Llavors hem d'aconseguir que l'espectador s'enamori de cadascun d'ells, que pugui arribar a pensar que són la seva família,
que els estimi molt i que els sàpiga molt greu el que els passa, perquè no s'ho mereixen, no? Llavors, és això, és anar-ho trufant de moments que fan que puguis acompanyar aquestes hores tan tràgiques, de matí, tarda i nit, mentre estan sent bombardejats sistemàticament, i ells només fan que reconstruir-se, tornar a respirar i tornar a viure, no? I com diu l'Anna, no? Que diu, com més dura aquest disbarat, més ganes tinc de viure, no? Aquesta pulsió eros thanatos, no? Davant la destrucció, major pulsió de vida, no? I més ganes de resistir. I és això, i això ho hem d'aconseguir a partir d'aquesta empatia amb aquesta família. I el tango? Home, quin tango us marqueu, Sí. Perquè el tango era l'any 38... Sí, és que sí, el tango, i no sé si pensàveu comentar-nos la Santa Espina, també, que ha estat tan... que també ha estat molt comentada. Sí, perquè hi ha hagut alguna crítica que ens ha recriminat que estem fent servir la Santa Espina i el tango per trobar només un efecte escènic i impressionar els espectadors. No, nosaltres no arribem a tant, no en sabem tant. Doncs si em deixeu aprofitar aquesta talaia, que és les ones de Catalunya Ràdio, d'una banda diré que el tango, la Barcelona dels anys 30 era considerada la Buenos Aires europea. Era la segona ciutat del món on la falera pel tango era més bèstia. Gardel va començar aquí, no? Exacte. Tots els tuguris del Raval, del barri xino, la gent de tota la ciutat, de totes les classes socials, per això és versemblant que la Núria i l'Helena baixessin a ballar el tango. Hi havia una falera brutal per al tango i per Gardel en especial. I la Santa Espina, aprofito aviso navegantes, la Santa Espina als anys 30 es va convertir en un himne popular que va substituir els segadors, i la Santa Espina derivava d'una obra de l'Àngel Guimerà, que es deia La Santa Espina, era una obra musical, i aquella cançó la gent del poble la va adoptar com a pròpia, com a himne. Per tant, per mi, quan la vaig escriure en l'obra, és absolutament versemblant que aquests personatges en el moment dels bombardejos es posin a cantar la Santa Espina perquè estan maleint els que els estan atacant, perquè els volen destruir per republicans i també per catalans. O sigui, que ells estan fent servir allò com una arma absolutament cívica i pacífica, no? Vull dir que ho dic perquè aquells que pensin que són dos elements que s'han posat únicament com una mena com de cireretes decoratives, llenapistes, que els diem nosaltres aquí a la ràdio. La meva voluntat era que fos absolutament versemblant amb el context de la història. Doncs sí, com sigui, amb espines, amb santes i amb tot plegat, al final el que és una obra més que recomanable, que ens ha fet gaudir moltíssim a la gent que hi hem pogut anar de la tribu de Catalunya Ràdio, i que recomanem que els que puguin hi vagin. Teniu de temps fins al 22 de juny a la sala... Tinc una amiga, perdó, que és que ara que et deies, fins al 22 de juny tinc una amiga que ja em demana que prorrogueu perquè ell va venir i us vol tornar a veure. Saps que això està passant? Saps que la gent ve 2 vegades? Si la gent us ho diu, no? No, és que ve. Ahir era, no?, que van venir... No, van venir unes noies divendres que van dir és que em tornem perquè van venir dimecres. Dimecres? Van venir dijous, no? Divendres sí. No? I dius... Què és, no? I que està agradant molt a la gent jove, que això és fantàstic. Solíssim, però jo no ho hagués dit mai. Pensava que ens sortiria una obra per la gent gran, no? Sí, més ho dèiem. Dèiem, clar, si sentiran més identificats la gent gran, que la gent... I ara és... Sí, venen la gent jove i et diuen hi tornaré amb els meus avis perquè són històries que els meus avis han explicat. Vull dir que... I és veritat, no és que ens estem fent bombo, no? És que hi ha molta gent que ve més d'un cop. Vull dir que la recomana i que ve més d'un cop. I estem en una nube, oi? Estem en una nube. Sí, és que estem en una nube. Que bé, ho celebrem moltíssim. Barcelona, Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya, fins al 22 de juny, de moment. Gràcies, Pere Riera, per haver vingut. Senyor Riera, perdó. Gràcies a vosaltres i a tu. A la isla.